Benvinguts a aquest tutorial, on explorarem el funcionament intern de la KDSoft. Ja hem après a crear un compte i en aquest vídeo veurem com navegar per les diferents seccions i funcionalitats de l'aplicació. A la pantalla inicial podràs veure el teu nom i els cursos que tens actius. Des d'aquí podràs accedir a tota la informació essencial relacionada amb el teu curs. Si fas un clic a la secció Classes, trobaràs un resum complet del teu curs. A data podràs veure el dia i l'hora programada per a cada classe. A modalitat podràs veure el curs al qual t'has inscrit i la seva modalitat. A professor podràs veure qui és el teu formador. A estat podràs veure si la classe s'ha fet o està pendent. També podràs veure quina va ser l'última classe impartida i quina serà la propera programada. Si fem un clic a comentari, el professor pot deixar-te informació important, els continguts tractats a la sessió, els deures i les observacions si és que n'hi ha. A la secció Informes anirem penjant els diferents informes que anirem generant al llarg del curs. Simplement per descarregar-los farem un clic al botó de descarga, se'n generarà un PDF que a l'obrir ens mostrarà tota la informació d'aquest informe. A la secció Rebuts podrem consultar tota la informació relacionada amb els nostres rebuts, el concepte, l'import i l'estat, si està pendent o està pagat. També podrem descarregar-nos els diferents rebuts. A la secció Seguiment podrem consultar tota la informació referent a l'assistència a les nostres classes i dels deures. Les faltes que estan justificades, les que no estan justificades, els retards, els dies en què sí que s'han fet els deures i els dies en què no s'han fet els deures. Finalment, tenim un percentatge total de la nostra assistència. També disposem d'un botó que ens permet accedir de forma directa al nostre Moodle, al campus, al nostre campus. Farem un clic i ja podrem accedir al nostre curs dins del campus. Esperem que tota aquesta informació us hagi sigut de molta utilitat. Moltes gràcies.